Una escola és fruit d'un temps i d'una ideologia. Malgrat l'evolució i els canvis, l'escola Puigcerver fa 45 anys que té com a fonaments l'educació per la llibertat i la democràcia. Aquests principis es basen en 3 pilars: les assemblees de classe, la comissió permanent i el consell de delegats. Una assemblea és una reunió que fem amb els companys i que decidim coses de la classe, organitzem les feines i arreglem problemes. A mi m'agraden les assemblees perquè comentem notícies que sobretot ens afecten als nens. Doncs a mi m'agraden les assemblees perquè comentem llibres que ens han agradat a nosaltres, sèries, pel·lícules i concerts. És anar descobrint el valor que té el llenguatge, que té la paraula. Com a exalumne de les assemblees de classe recordo que el primer que em ve a la memòria és que per mi era un hàbit més, com quan ens dèiem bon dia o quan ens dèiem sisplau. Hi ha 2 temes a tractar, la castanyada i la llibreta de mocions. Llavors, per la castanyada havíem pensat de fer un primer, perquè així tindríem 4 classes per distribuir els llocs i en una classe cada classe que pot fer Les assemblees de classe les fem cada divendres i per explicar-nos problemes, coses que no ens han agradat i notícies. Després també el que em ve a la memòria és el company o companya que feia de secretària i que en aquells moments jo aquella paraula no pensava, no sé per què devem apuntar tot això, però per alguna cosa deu ser. I després també el que recordo és que quan hi havia un company o companya que era més tímid, doncs és el que li demanaven que fos el delegat o delegada de la classe, el delegat o delegada de la classe, parlant amb ell. Aprenem a discutir i arribem a acords democràticament. Aquí qui ens va orientar sobre l'autogestió de l'escola era un mestre ja mort, Joaquim Frank, que pertanyia a l'escola de mestres Rosa Sensat. I a través d'ell jo vaig descobrir un ideòleg que era Carl Rogers. I doncs vam intentar que les relacions entre els professors i els alumnes fossin autogestionaris, amb tot el que això representa d'assemblearisme i d'opinions diverses, etc. I això ens va portar cap a descobrir tota la idea de la república escolar, que més que una república escolar vol dir, que nosaltres ho enteníem així, que els alumnes participen en el treball, en les feines de l'escola, i que no són només portats pels mestres, sinó que ells també diuen la seva. Per a mi una assemblea és una reunió que realitzem a classe amb tots els components del grup, on normalment un parell de persones, el delegat i el secretari, exposen uns temes a la classe sobre els actes que s'hauran de realitzar o coses per l'estil que afectin en general. Llavors, entre tota la classe, aportem les idees que voldrem transmetre al Consell de Delegats. I trobo que les assemblees de classe, per ser una activitat que es va donar en la meva vida fa com a 40 anys, doncs portàvem el fet democràtic com una cosa molt habitual i és una cosa que encara ara em sorprèn agradablement. Em serveix per referència al cop d'estat a Xile
l'11 de setembre, perquè va venir un sacerdot, que era el Francesc Campoy, que provenia d'allà, de la diàspora aquella que va representar el Pinochet. I aleshores va aterrar a l'escola i va fer de professor durant una sèrie d'anys, i d'ell és la idea, en principi, de la permanent. Jo, com a exalumne de l'escola, el que més recordo és l'emoció tan gran que sentia quan ens reuníem tots al menjador de l'escola i havíem de saber qui havia estat el guanyador de les eleccions a la permanent. Era talment com avui dia podríem veure a la seu d'un partit polític la nit de les eleccions generals. És un grup de nens triat democràticament i és com el govern dels nens a l'escola. Som un grup de nens que presentem un programa i els altres ens voten. Si sortim guanyadors, l'hem de dur a terme. Som un grup de nens que organitzem activitats per a altres nens. I ajudem una mica a trencar la rutina de l'escola. També recordo que cada any em presentava per poder formar part de la permanent de l'escola, fent els nostres mítings, passant per les classes, les pancartes. Era una experiència tan diferent perquè jo pràcticament encara no havia vist els meus pares anar a votar al carrer i nosaltres aquí a l'escola tota la vida que ho havíem fet. I sóc el representant d'aquest grup i els seus components són Marina, Paula, Anna, Sergi. Per P3, P4 i P5, Guerra d'aigua. Per primer i segon, joc de pistes amb terror. Per tercer i quart, discoteca amb Guerra de confeti final. Per cinquè i sisè, desfilada ridícula amb passeig aquàtic. I per tots els cursos, lligues de futbol, bàsquet, rugby, futbol flag, hoquei i handbol, a triar. Col·laborarem en totes les festes escolars. Intentarem col·laborar en totes les campanyes humanitàries. En cada cicle hi haurà una cartellera amb activitats i jocs que s'aniran renovant cada 15 dies. Alguna pregunta? Què vol dir futbol flag? Pues és la iniciativa de futbol americà. Esperem el vostre vot.
Aleshores, doncs, el Consell de Delegats el que fa és recollir les idees i les peticions que es fan a classe i portar-les a l'assemblea, al Consell. Bé, vaig començar sent delegat de l'ESO perquè m'agradava donar les meves opinions i a poc vaig veure que si començava a entrar en aquests òrgans cada cop podia donar més les meves opinions. A més podria trobar les diferents mancances que hi ha i així proposar unes millores que podien ser beneficioses per tothom. Al Consell de Delegats el que fem bàsicament és organitzar les festes de l'escola i fomentar les campanyes solidàries i la col·laboració, i per això els delegats aporten les idees que la classe els ha donat. Jo m'he presentat a delegat per poder portar les idees que deien els companys de la meva classe al Consell i així poder millorar l'escola i la classe en general. Doncs vinga, anem a posar les votacions a la urna. Comencem amb Càritas. Després seguirem amb la presentació dels corresponsals de l'Epi Jove, muntarem la Carme Marató i per últim parlem del Consell Escolar d'aquest any. Molt bé. Doncs ja sabeu que Càritas cada any fa la recollida de productes per la campanya de Nadal. Llavors el que hauríeu de dir a les classes és que aquest any el que els interessa recollir són llaunes de conserva, qualsevol producte. Nosaltres anirem allà i si hi ha 3 persones més a una altra escola i 4 o 5 més a una altra escola, doncs es podria mirar que aquesta activitat realment es pugui fer. O si algú vol per poder representar tota la classe i transportar les idees i propostes dels alumnes cap al Consell Escolar. Jo soc el subdelegat de la classe de quart d'ESO A i ja des de segon de primària que vinc aquí i he estat indirectament o directament en aquest Consell i la meva feina és apuntar i redactar totes les idees, pensaments i totes les coses que la classe vol canviar, millorar o volen criticar per tal de millorar tant la nostra educació com el nivell escolar, com el nivell classe i com tot. Jo juntament amb el Pol, que és el delegat, intentem fer arribar aquestes idees i aquestes propostes a consells superiors. El resultat, doncs, un plantejament autogestionari de la classe i de l'escola per part dels alumnes.